L'Open Nacional de Tenis Ciutat de Reus Pre-World Tennis Tour 2020 Autòlica Mercedes-Benz ja coneix el guanyador de la seva 7a edició, Jordi Mas de Ugarte. El campió va disputar la final del torneig aquest diumenge contra Adrià Vallejo, guanyant-lo per 6-4 i 6-2. La victòria permet a Mas de Ugarte aconseguir un wildcard o pas directe a la fase prèvia de l'ATF World Tennis Tour Autòlica Mercedes-Benz 2020, el torneig internacional de tennis de referència del Club Tennis Reus Monterols, que se celebrarà del 30 de març al 5 d'abril a les instal·lacions de l'entitat. Una competició que enguany encara vol ser més rellevant amb motiu del 50è aniversari del club. És un torneig internacional que és l'únic que es fa a la província de Tarragona. Llavors ja fa molts anys que l'estem fent i aquest any, en concret, amb el 50è hem passat a tenir el torneig de 25.000 dòlars, que això dona accés a tindre jugadors, evidentment, doncs, classificats amb rànquing millors dels que tindríem amb un 15.000. No? Amb tot això estem parlant de jugadors doncs, més o menys situats als 250-300 del món del rànquing ATP, que això ja estem parlant d'un nivell molt alt. L'ATF World Tennis Tour Autòlica Mercedes-Benz 2020 reparteix en aquesta edició 25.000 dòlars en premis dels 15.000 dòlars anteriors. Aquest campionat obre la porta als diferents tenistes que hi participen a competir en els grans slams internacionals d'aquest esport.